després que Déu no va voler que morís per un primer cop, mortalment ferit per bé que esperat la mort, Holofernes es agonitza. Al seu costat, sense remordiment, Judit roman immòbil com una estàtua. Els seus ulls resten fixos en el cutell vencedor i pàl·lida enmig de l'horror del seu crim, sent uns mots d'amor que exhala la seva víctima amb la sang roja que s'escola del seu cor. Tu, per qui finalment la meva sofrença és apaivagada, tu, el primer esguard de la qual em va ser mortal, oh flor de Betúlia, oh rosa d'Israel, veu del meu cor obert la glòria i la rosada. Havent sofert el desdeny de tot allò que valoro, afronto sense terror la gehena eterna. Morir per tu val més que viure amb el teu odi, i la teva mà m'ha estat dolça en esquinçar-me la carn. Gira els ulls, mira'm sense besar-te, que el meu darrer sospir besi els teus llargs cabells. Per tu, Regina, satisfent els meus desigs més vells, puc estendre sota els teus peus nus una porpra vivent.